La Societat Catalana de Química ha otorgat el reconeixement com a emplaçament històric a l'edifici La Ibèrica a Roquetes. Aquest edifici es va crear l'any 1905 per la Companyia de Jesús amb l'objectiu de proporcionar als joves jesuïtes una formació química. És un acte que una de les nostres societats filials, una de les nostres 28 societats filials, en aquest cas la de Química, doncs fa un reconeixement a un emplaçament històric de primera categoria, com pot ser el naixement, en definitiva, de l'Institut Químic de Sarrià. Reconèixer que aquí va néixer aquesta institució, es veu que des de Terres de l'Ebre s'han fet qüestions tan importants per tot el que representa Catalunya, per la seva indústria, per la seva empresa, pel seu dinamisme, per la seva investigació. Jo crec que la idea que vull transmetre avui és aquesta, que el que primer va ser una intuïció, jo crec, genial, ha acabat amb una institució universitària. És una fita important, perquè és un programa de reconeixement de plaçaments històrics que vam posar en marxa fa 3 anys, que sigui aquí a Roquetes, a l'emplaçament a Tarragona. No? Sí, per tant, estem molt contents de com està funcionant el programa i la resposta que està tenint. L'alcalde de Roquetes, Ivan García, afirma que aquest reconeixement permetrà que la ciutadania conegui la importància d'aquest edifici. La Societat Química de Catalunya va fer este reconeixement com un emplaçament històric per donar veu i que quedi marcat a la història a un lloc on va començar una actuació tan important que després s'ha desenvolupat a l'Institut Químic de Sarrià. Com a alcalde de Roquetes, contentíssim de que ens haguessin donat aquest atorgament i bueno, desitjar que tothom passi per aquí, molta gent del municipi, per a que pugui conèixer el que realment es va començar fent en aquest edifici, que segurament molts dels ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat a dia d'avui desconeixen. L'Ajuntament preveu recuperar en breu l'edifici, ja que actualment està cedit a l'ensenyament per impartir els cicles formatius de perruqueria i estètica. Però consideren des de l'Ajuntament de Roquetes que aquest edifici, en un futur, acollirà el teixit associatiu de la ciutat. Aquest edifici actualment està cobert per... ho tenim cedit al Departament d'Educació, on s'estan implantant els cursos de perruqueria i estètica, i que sabem que el departament està fent ja el projecte de l'ampliació de l'institut, on en aquests cursos ja passaran al mateix institut, quedarà aquest edifici alliberat per a l'Ajuntament i podrem destinar-lo a la vida social i associativa de la nostra ciutat, que ens fa molta falta i que esperem que sigui el més breu possible.